tarda, benvinguts. Comencem un curs més de l'Escola Europea d'Humanitats, curs 24-25. El títol és, com sempre, una mica genèric, perquè com que tractem de les qüestions centrals de cada moment, però des d'una gran varietat de perspectives, reptes del futur immediat, i em sembla que no és estrany que, per parlar d'aquest tema i en el moment en què vivim i en el clima en què ens trobem, comencem per una mirada, el que en podríem dir, que és la conflictivitat internacional. Em sembla que aquests dies, si alguna cosa ens té entretinguts i tensos, és aquest espectacle que estan donant alguns i que té conseqüències que tots sabem i que tots veiem. No? M'agrada començar aquest nou curs amb la presència d'en Josep Oller, el retrobament. Amb ell vam començar l'Escola Europea d'Humanitats i ara ens retrobem. És un gust. No podem, doncs, deixar de mirar el que passa en un món accelerat. Hi ha una foto que em té impactat, que és la imatge de Netanyahu a les Nacions Unides, amb una mena de rictus que el caracteritza, poc després que ell hagués donat l'ordre que es fes aquest atac, que sembla que ho pot fer saltar tot, encara que potser a vegades aquestes coses passen al contrari. No? En tot cas, és evident que estem en un moment d'una conflictivitat especial. El conflicte de Palestina ens ha portat les coses a un extrem inesperat. L'empenta, l'onada nihilista generada per la irresponsabilitat de Netanyahu s'està convertint en un gran perill. Quan algú perd el sentit dels límits i li creu que tot és possible i la comunitat internacional no és capaç de fer alguna cosa, és que alguna cosa passa. No? En tot cas, les guerres dels últims anys, el nou colonialisme del present, és el tema de la conversa d'avui. Dos testimonis d'aquests conflictes, podríem dir en el terreny de la transmissió visual, el Samuel Aranda, fotògraf, artista, que ens ha ensenyat una gran quantitat de coses que passen pel món i que a vegades ni arriben ni ens n'enterem, d'Orient Mitjà, Àsia, Àfrica, Iemen, Iraq, Líbia, Egipte, Gaza, Pakistan, Nigèria, Congo, i etcètera, etcètera, un inacabable etcètera. A partir de les seves fotografies, doncs farem una conversa entre ell i en Xavier Mas, un periodista, si Samuel Aranda més aviat és des de la imatge i la narració també, el Xavi Mas de Xeixàs és sobretot des del periodisme, el relat periodístic, sempre amb la presència en els llocs i sempre escriure i no escrivint d'oïdes com fan massa en el periodisme contemporani. En Xavier Mas, de conflicte en conflicte, ve d'Ucraïna i aviat se'n va cap a Palestina, o sigui que no para mai. Doncs les fotografies de Samuel Aranda serviran de guió de la conversa a la que ens podem incorporar després tots plegats. No? El món tan gran i tan petit a la vegada. No? Tot ens sembla pròxim i estem molt lluny un dels altres, encara que les baixes pressions humanes ho unifiquen una mica tot. Que la violència i la guerra no decaiguin, el que passa és que a vegades sublimem la violència física i econòmica, ideològica, de gènere, de pàtries o fins i tot d'edat i ho convertim en un espectacle. Estiguem al cas, no vedem que la situació és crítica. Gràcies a tots dos i ara ho deixo en les vostres mans. Merci. Què hem de fer? Bueno, fem en català, entenc, no? Sí. Vale. No sé, feia molt que no ens veiem ara, no? Fèiem, el Samuel i jo ens vam conèixer el 2011. No se sent. Això ja no ho controlo jo, no se sent. Ara. No, us deia que amb el Samuel ens vam conèixer el 2011, al gener del 2011, a Tunísia, amb el mar de les primaveres àrabs, quan va esclatar la primera primavera àrab, en un moment en el qual tot era molt incert perquè no havia caigut encara la dictadura a Tunísia i vam estar allà doncs, amb la gent que es va aixecar, no?, contra el dictador i va ser una època, diguem-ne, molt emocionant perquè es va posar en valor la valentia d'una població sotmesa a la tirania que va arriscar la seva vida per enderrocar-la i que va tenir èxit, va reeixir. Llavors, allà va començar un efecte dominó per tot el nord d'Àfrica
que malauradament, ara en perspectiva, doncs, no va servir de res perquè tot ha tornat a ser controlat pels poders de sempre, no? Econòmics, polítics i militars. Però bueno, és una bona lliçó, no? Del fet de que la voluntat del poble, quan realment hi ha una motivació genuïna, és imparable, no? I amb el Samuel ho vam veure aquells dies a Tunísia. I bueno, després vam treballar també a Líbia molt de temps i altres indrets, i al Iemen també molt. I jo crec que en aquell moment va haver-hi una grandíssima esperança per l'Orient Mitjà, que es va, diguem-ne, mal fer, però bueno, és un... Jo em quedo amb la iniciativa, no? La iniciativa popular, la iniciativa d'aquestes societats molt sotmeses, una idea que el Samuel té molt també al cap, que és aquest neocolonialisme, no? Aquesta sempre predominància dels poders fàctics que Occident manipula o fa ballar sota mà, no? I això encara avui ho veiem i és molt colpidor. Sí, de fet, un exercici que podeu fer a casa, que és molt... a vegades fa por una mica de que sigui tan fàcil, no? Perquè a vegades quan comences a veure exemples, a mi almenys em provoca una mica de por que algú sigui tan fàcil d'entendre. Si poseu en un mapa, marqueu amb un color en vermell els països que més recursos minerals, petroli i naturals tenen, i després marqueu per sobre amb color verd els països que estan en conflicte, segurament trobareu que es mesclen els colors i que estan totalment a les mateixes zones. No? I és algo que a vegades quan t'ho trobes, o sigui, me'n recordo per exemple el Congo, ara saltant una mica d'Orient Mitjà, que de sobte el Congo estan portant una època com molt tranquil·la, i quan van començar a trobar-ho el tema del coltan, que és pel tema de les noves tecnologies, era com una esperança, no? Que el país podia pues, tornar a treure el cap després de la colonització francesa, belga, era com una cosa, com una esperança inclús més potent que el propi petroli. No? I de les primeres coses que vam fer, i que jo encara vaig veure, és com les empreses canadenques que volien fer-se amb aquestes mines, que volien tenir l'exclusivitat d'explotació d'aquestes mines, directament portaven avions amb armes per armar els grups minoritaris, els grups ètnics minoritaris, perquè lluitessin contra els grups majoritaris. Però amb algú tan directament com això, no? O sigui, en un lloc on no hi havia conflicte després de guanyar la independència. I això no sé si s'ha passat, però per exemple a Egipte va ser el mateix. O sigui, de sobte, des d'Occident, és una cosa que m'agradaria que parlem molt, el tema del llenguatge, no? que jo crec que és la gran forma de controlar les nostres reaccions i les reaccions socials que tenim tots, de com han aconseguit organitzar un llenguatge en el que hem aconseguit, per exemple, desarticular qualsevol forma de resistència. Ja si agafeu un diari de qualsevol conflicte del món, ja no es parla de resistència. No existeix la resistència. Ara és com terroristes, no? O sigui, jo avui estava al bar allí i hi havia unes dones molt preocupades per Palestina i tal, i hòstia, és que clar, el que està passant, pobres i tal. Bueno, clar, ja sabem que Hamas i Hezbollah són terroristes, no? I llavors aquest concepte desarticula qualsevol opció de crítica d'aquesta franja de la societat majoritària, no? que nosaltres potser estem una mica fora d'aquest 90% de la població que té una vida més corrent a la ciutat de Barcelona. No? I això fa que es perdi la empatia amb aquesta gent. No? De qualsevol de vosaltres, no sé si ningú a la sala pot tenir cap tipus d'empatia cap a una família que sigui que recolzi a Hezbollah o que recolzi a Hamas. No? Segurament seria impossible, no? Perquè han aconseguit que traiem aquest punt d'empatia. Per suposat, no defensar ni cap tipus d'atac armat ni violència. Jo crec que la violència mai pot ser justificada. Però sí que trobo interessant que hagi desaparegut aquest dret a la resistència. No? Ja no existeix el dret a la resistència. O sigui, que als anys 70 el veníem i després es publiquen reportatges, no? de la resistència, de l'alliberament de molts països, de la caiguda de la Unió Soviètica, no? De la revolució de molts països, i ara ja no existeix aquest dret. I jo això ho trobo bastant preocupant. I de fet, a Egipte va passar això. O sigui, aquí sempre fem la crítica, els països àrabs no són democràtics. Egipte aconsegueix una revolució totalment civil, sense armes, sense tenir faccions enfrontades ni res, aconsegueix una democràcia, i en el moment que es vota amb aquesta democràcia, Europa i Estats Units no reconeixen aquest resultat electoral. I diuen que no, que Morsi, que els hermanos musulmanes no poden governar Egipte. No?
i, hòstia, llavors... Va passar també el 2006 a Palestina, quan va guanyar Hamas. Quan va guanyar Hamas? Israel, evidentment, no va reconèixer, però ni la Unió Europea ni els Estats Units van reconèixer que el resultat electoral, que era, recordem-ho, aquestes eleccions, un acord d'Oslo. Un acord d'Oslo que va arribar molt temps després. No? Oslo va tenir una agenda que es va anar allargant perquè no es complien les condicions i finalment va haver-hi aquestes eleccions que guanya Hamas i que evidentment no es reconeix. No? Llavors aquí hi ha la fractura palestina, però hi ha una grandíssima responsabilitat d'Occident. No? I això que planteja el Samuel del llenguatge és molt interessant perquè el llenguatge és la matèria prima de la narrativa que acaba imposant sempre qui té més poder de comunicació i qui té més poder de transgredir, perquè sabem des de fa anys ja que la informació negativa, les mentides hi viatgen molt més ràpidament que les veritats i parlem molt de les fake news, no? Les notícies falses. I fixeu-vos que d'un temps ençà Israel ha fet tot un exercici de vincular l'antisemitisme a l'anti-israelisme. O sigui, jo critico ara el primer ministre Netanyahu i puc ser acusat d'antisemita, perquè Israel ha anat ampliant els suposats de que jo, una crítica contra mi és una crítica contra tot el poble jueu i contra tot el poble, diguem-ne, establert a Israel, etc. No? Llavors, això fa molt difícil l'exercici del periodisme i aquest és un conflicte, el que estem veient ara, on no hi ha premsa, diguem-ne, independent a Gaza. A Gaza no ha entrat a la premsa perquè Israel no ha volgut. Jo crec que és un dels primers conflictes on hi ha hagut una presència de premsa, diguem-ne, occidental o aliena al conflicte. Hi ha molts periodistes palestins, hi ha més de 160 palestins periodistes morts, assassinats a Gaza. Alguns d'ells eren de Hamas, altres no ho sabrem mai, però vull dir-te que Israel no ha permès, com havia permès altres vegades, l'accés de la premsa internacional a Gaza. I això ja és molt indicador de com volem controlar aquest relat i com volem controlar, diguem-ne, la narrativa. No? Aquesta imatge que poso, de fet, és d'aquestes eleccions a Palestina del 2006, que jo estava vivint a Gaza, vaig estar vivint un any i mig en aquella època, i sempre la mostro aquesta foto perquè va ser la primera vegada que vaig tenir el sentiment de que no volia ser fotògraf. I em passa molt sovint, molt recurrentment, normalment acaba guanyant l'altre costat, que diu que sí, que ha de continuar, però moltes vegades em passa. I va passar perquè al final quan treballes en la fotografia, amb aquest tema del llenguatge i dels estereotips també, acabes assumint el que al final els mitjans de comunicació volen publicar i el que la gent aquí, diguéssim, que entendrà molt fàcilment. No? Llavors, clar, quan intentàvem explicar o ensenyar per què Hamas havia guanyat les eleccions, clar, jo vaig anar a visitar pues, tots els hospitals que havien construït Hamas, les universitats... Vols una mica d'aigua? Que et veig patint. Segur? Perdó. No? De res. Bueno, bueno, pues això, dintre dels mitjans de comunicació intentes pues, ensenyar o transmetre el per què hi ha un alt percentatge de la població que va decidir votar a Hamas. No? Ningú va publicar aquestes històries. O sigui, ningú va publicar... I tornem a lo mateix, no és una justificació del que després puguin fer. No? Però crec que és molt important que la gent aquí entengui per què es recolza a Hamas i que no es vengui sempre la moto que són com uns bojos, que s'han tornat bojos, que tenen a la gent sotmesa, que ningú els vol, perquè jo crec que és un error. Bueno, és un error no, és una cosa molt ben orquestrada per controlar exactament l'empatia, algo tan necessari com l'empatia. No? I hem perdut absolutament l'empatia. De fet, avui també ho venia parlant, si feu una comparativa del que està passant a Gaza ara, del que va passar amb la guerra d'Iraq el 2001, hi havia 1 milió de persones al carrer manifestant-se aquí a Barcelona en contra de la guerra d'Iraq, que per suposat, que per cert va ser inventada totalment. I ara no passa. Per què ara hi ha només 40-50 mil persones? No? I és, jo crec que està guanyant aquest llenguatge totalment colonitzador i molt ben, jo crec que engreixat perquè això passi. I aquest dia, fotografiant a la plaça central de Gaza, que ja no existeix,
Jo estava treballant per l'agència France Press, que vaig estar en plantilla i treballant amb ells, i me'n recordo estar fotografiant durant diversos dies les celebracions d'aquelles eleccions, doncs de famílies a la platja, focs artificials, hi ha molta tradició de cavalls, llavors hi havia carreres de cavalls a la platja, era molt, com un ambient molt, molt lúdic. No? I després, per la tarda, van arribar els militants de Hamas amb tres banderes sota el braç, que entraven a la plaça, la bandera americana, britànica i israelí, i tots els fotògrafs que treballaven per mitjans de comunicació ja sabíem que anaven a cremar aquestes banderes. I jo sabia que el meu jefe, el meu editor i els mitjans de comunicació voldrien aquesta imatge. I llavors vaig fer aquesta fotografia, ha sigut de les que més he publicat a la meva vida, vaig fer moltes, moltes, moltes portades, però va ser la primera vegada que vaig tenir la sensació de... Jo vaig decidir ser fotògraf perquè volia conèixer realitats diferents a la meva i per intentar portar aquestes històries cap aquí, i estava ensenyant una història que per mi no era, però per res, la que jo estava vivint a Gaza, que era una situació bueno, molt, molt dramàtica, molt, molt dura viure a Gaza, però amb una situació en la que també estava aprenent molt, no? que m'estava fent com, per exemple, confrontar estereotips adquirits que ja tenia abans d'anar, no? I de sobte arribes allí i dius, hòstia, totes aquestes coses que havia pensat que em trobaria a Gaza no m'estan passant. No? I, bueno, i al final vaig acabar publicant aquesta foto dintre del servei de l'agència i es va publicar molt i em va fer sentir bastant culpable i va ser de les primeres vegades que em vaig com fer la pregunta de si volia continuar amb això o no. Perquè a Gaza, Samuel, dintre del drama de ser un gueto totalment sotmès al bloqueig israelià, la població és molt alegre. El palestí de Gaza té un sentit de l'humor que no té el palestí de Cisjordània, de les muntanyes, i aquest humor, aquest esperit lúdic de la platja, hi ha restaurants a la platja, la gent es banya al mar, hi ha unes ganes de sortir que et demostren que la vida té una força tremenda davant de l'opressió, en aquest cas física, perquè el cel està ple de zeppelins i de drons que et vigilen constantment els moviments i controlen les comunicacions. Tu no pots sortir d'allà sense un permís israelià, tot està, diguem-ne, molt apamat i tens sobretot la tirania de Hamas, no? Que és el qui realment mana i qui té la resistència. I sota aquesta situació tan dramàtica, no? hi ha una vida que, evidentment, aquesta foto no és el que reflexa. No? Després també hi ha coses com, per exemple, que és una cosa també que acostumem a fer els periodistes, que és com llegir molt d'un lloc abans d'anar-hi. Jo crec que és algo que ara mateix, amb la fase amb la que estic, recomano molt que no llegiu abans d'anar a un país. Crec que és molt interessant deixar perdre's el país i conèixer-ho de pròpia. M'ha passat a diversos llocs, a Colòmbia també em va passar, però bueno. Però a Gaza, clar, jo llegia i els informes ho diuen que és dels llocs més pobres del món, per renta per càpita, no? per tot, per accés als aliments i tal. I arribes allí des de Barcelona, jo me'n recordo que tenia 21 anys, el meu primer viatge a Gaza, i una cosa que me'n recordo era de, hòstia, no hi ha sense sostres al carrer. A sobte vens de Barcelona, que està tota la Rambla, tothom, cada vegada hi ha més gent que es queda fora del sistema, abandonats, i arribes allí i no hi ha sense sostres. I llavors això fa, no sé, són com petites gotes que van omplint el got, que dius, hòstia, potser no és tan clar que la nostra forma de viure és la 100% única correcta, no? Que segur tampoc és l'altra banda, no? o l'extrem, que això també ho han aconseguit, no? Els nosaltres i ells. No? Però sí que bueno, la fotografia pues, m'ha portat a això, no? com a sempre estar qüestionant aquests valors tan marcats aquí a Occident, suposo que tenim entesos com que la nostra forma de viure és la correcta. No? I quina foto tens que t'agradi de Gaza, que reflecteixi aquesta vida que estiguis pensant? Crec que estan fent... És que abans s'ha colat una foto que no volia ensenyar de violència, però... Ara ho han tret, no? Sí. Crec que aquí només tinc les de conferència més dures. Bueno, hi ha imatges com aquesta, per exemple, dintre d'això dels estereotips, també. És una manifestació d'estudiants de medicina d'una universitat de Gaza, que s'havien quedat sense electricitat, i s'estaven manifestant perquè volien que tornés l'electricitat i poder seguir estudiant. Llavors jo aquesta foto, clar, jo estava a l'agència, l'agència de notícies agafa aquesta foto, la posa dintre del sistema i els mitjans la poden publicar com vulguin. No? Pues jo he vist diverses vegades publicat aquesta foto dient que eren extremistes, o sigui, de com l'extremisme islàmic estava pujant dintre dels joves, no? A Orient Mitjà.
I dius, hòstia, no, que són universitaris, van tapats, però és que estan estudiant medicina, no, no té res a veure. I és aquesta forma, no, no, de perdre una mica el control de com fotografies i com s'acaba utilitzant aquesta imatge. Però tu pots imatge. Fer un peu de foto, no? Indicatiu sí. del que realment és la foto, no? Sí, el que passa que després l'editor, clar, no té l'obligació de publicar aquest peu de foto. I llavors, cada diari pot fer servir aquestes imatges una mica com vulguin, no? I Egipte va ser algo semblant, també. Bueno, i què dir dels refugiats, també, de les crisis. On estem aquí ara? Però tens la història del Iemen, que també has d'explicar. El què? La història del Iemen. Què expliquem del Iemen? La Pietà. Bueno, això ja, hòstia, ja passen uns quants anys, no? Però, bueno. Però sí. Perquè el Samuel va guanyar el WordPress Photo amb una fotografia d'una mare que està aguantant el cos nu del seu fill. El seu fill tenia com 18-19 anys, és un home gran, i ella anava totalment velada de negre, i el contrast entre el vel negre i la pell blanca d'ell, no? I jo recordo que el Samuel estava a cenar i ell va fer aquesta foto al costat d'una mesquita que s'havia convertit en un hospital de campanya pels ferits de la revolució que s'havia aixecat contra el règim de Salé. I llavors, en aquell moment, els gasos doncs, van ofegar a molts joves. I llavors els fregaven el cos amb una barreja de Coca-Cola amb no sé quantos, perquè es veu que el gas de la Coca-Cola t'obre els poros de la pell i fa sortir tot aquest gas que t'has inhalat. No? Llavors aquest home semblava que estava mort, però no ho estava, no? Sí. Estava ferit i després vam anar a buscar-los. Sí, sí. No? I llavors tu tens en aquella imatge sí que reflectia molt bé el que era una família compromesa amb la revolució, perquè la mare vam descobrir després que havia estat una de les més actives dones de Sanaa a favor de la llibertat. Recordem que en aquell moment una d'aquestes activistes va guanyar el Premi Nobel de la Pau, una dona gemení, aquesta és la foto, i llavors és una foto fantàstica i que reflexa molt el que va ser en aquell moment, el que es deia al començament, no? el sacrifici total. Tu et poses a primera línia i no saps el que passarà i tu jugues tot. No? I en aquest cas vam viure a tots dos i després amb el Samuel vam tornar a buscar la història d'aquesta família perquè evidentment, no? Samu, quan estàs fent fotos amb un entorn tan intens, no? De tanta violència, moltes vegades et costa reflexionar sobre allò que estàs fent la foto i és després quan ja la tens feta que penses, hòstia, no? que fora aquesta història que acabo de veure. Sí, això per suposat. I a més jo no sé per què m'ha passat, suposo que em lio molt fàcil en general a la vida, i totes les cobertures o reportatges que he fet, no crec recordar cap que hagi anat com dues setmanes i hagi tornat. I no sé per què em deixo com encantar molt pels llocs en els que vaig, i en Yemen em va passar que vaig arribar, que volia estar per dues o tres setmanes i tornar, i al final també em vaig quedar un any i mig, quasi dos anys, vivint al Iemen. I al final el que més em va costar va ser prendre la decisió de tornar, perquè jo estava encantat allà al Iemen, o sigui, ja coneixia tothom, vivia molt, molt bé i molt fora de la dinàmica occidental, no? Vivíem sense internet, sense xarxes. Tenen unes fulles que es diu cat, que és una herba com una mica excitant, que tothom les pren pel dia a dia. I un narcòtic. Bueno, sí, es pot dir així, sí. I estava bastant bé, era divertit. Llavors, clar, tornar a Barcelona era una mica avorrit. Però bueno, sí, al final vaig tornar. Però em preguntaves allò del Iemen, i per mi, si he d'ensenyar una foto que em definís el Iemen, seria més això. Això és la despedida de solteros d'un amic que es casava després de la revolució, i llavors anaven tots amb això del cat que et dic. Però això és Iemen, és la música, és la dansa, és el sufisme, hi ha molta cultura de la poesia, és un país preciós. I ara quan deixin de bombardejar un altre cop, que casualitat els americans, que no sé per què, però sempre acaben estant per allí, si teniu oportunitat d'anar-hi us ho recomano perquè és un país fascinant. És un país que té una cultura mil·lenària, no? L'Aràbia Fèlix, l'Aràbia Feliç va començar al Iemen, la reina de Saba, Moca, totes aquestes, diguem-ne, aquest romanticisme orientalisme europeu doncs té arrels al Iemen.
I la veritat que Sanà és una ciutat que està en alçada, on es viu molt bé i es menja molt bé. I el drama és que és una societat tan enrederida en molts aspectes, no? que el CAT, no? que és aquesta planta narcòtica que ells tenen aquí, van mastegant tot el dia, bueno, inutilitza a la mitja població, això, no? Perquè si tu vols fer via alguna feina a Sanà, has de fer-ho a primera hora del matí, perquè cap al migdia ja comença a estar tothom molt col·locat i ja t'ho oblida tant, no? El que mai vaig conèixer, ningú que estigués estressat. Saps aquestes converses que tenim? Hòstia, estic estressat, tinc atacs d'ansietat, no sé què, allí no ho vaig conèixer, això. Però aquestes fotos, de fet, van ser un reportatge que em va tornar a enviar al New York Times als 5 anys després de les revoltes, de caure el president, i era com per mostrar una mica com estava vivint el país, no? I hi ha coses totalment com això, els puestos de diaris de segona mà. Llavors, clar, com no hi ha accés a internet, molta gent que vol llegir coses o... Bueno, per suposat hi ha llibres de segona mà, però tot el casc antic hi havia de diaris antics. I un podia anar allí i dir, hòstia, vull veure el que va passar fa 3 mesos, que no sé què va passar a la regió nord, doncs pues anava a comprar el diari de segona mà, no? I hi havia mercadeo de diaris de segona mà, que em sembla preciós. Bueno, les universitats... aquí és com, per desgràcia, va començar a arribar a l'internet. Aquest és el primer cibercafé que van obrir a Sanà i els nois joves jugaven als mòbils per hores per poder enganxar-se a les xarxes i fer-se fotos i tal, i posar-les, i jugaven als iPhone per hores. Com veus el paper de la dona? Aquestes dones que surten amb ell i que tenen les filles que estan ballant aquí de ballarines, aquest contrast que a vegades és difícil d'entendre també des d'Occident. Sí. Tu creus que és una opressió de la dona o realment són elles lliures de decidir com surten al carrer? Jo crec que haurien de ser les dones les que parlessin, no, d'això. En aquest sentit, per mi també és molt fàcil opinar. Sí que crec que com a base, o sigui, com a primera reflexió que sempre faig, jo crec que cap sistema social ha funcionat mai en la història de la humanitat, no? O sigui, jo crec que nosaltres, amb el nivell de violència domèstica que tenim a Espanya ara mateix, no podem fer crítica d'un altre país amb el tema del respecte a la dona. O sigui, de fet, crec que estem en 70 dones a l'any o alguna cosa així, és més d'una per setmana. A mi, com a resident d'aquest estat o com li vulguis dir, criticar en un altre país el tema de la dona, crec que abans hauríem de donar exemple a nosaltres, no? Dit això, sí que és veritat que hi ha vegades que, per suposat també, sense caure en grans conclusions, perquè crec que tinc moltes més qüestions que preguntes que respostes, però per exemple sí que sé que a vegades que, per exemple, us poso un exemple, vaig conèixer una fotògrafa molt jove al Iemen, que va començar a venir amb els fotògrafs occidentals i, bueno, la van començar a ajudar amb tema d'equips, no sé què. Samira al-Sharif, es diu. I, bueno, va començar a publicar agències, tal, no sé què. Al final, després, entre diversos fotògrafs, vam aconseguir que ella tingués, perquè no havia sortit mai del Iemen, que tingués una beca d'estudis per anar a Nova York a l'ICP, a la millor universitat de fotografia del món. Ho va deixar al mes i mig. No podia suportar, dius, que vaig pel carrer, diu, és que la gent no em deixa, bueno, ja anava amb el seu niqab i tal, diu, mai m'havia sentit tan violentada i tan acusada pels homes, és que no puc viure a Nova York. I va deixar els estudis, va deixar la beca i se'n va tornar al Iemen. Clar, això no és una conclusió, el que dic, no? però crec que tampoc és, almenys jo no ho puc fer, de fer els blancs i els negres, no? De dir, hòstia, aquí les dones són lliures, poden fer el que vulguin i allà estan opreses pels homes. Bueno, doncs hi haurà homes que són uns cabrons i que les maltracten i tal, igual que hi ha aquí, per desgràcia, i hi haurà molta gent que o moltes dones que viuen més còmodes amb aquest concepte cultural, no?, que és de tapar-se. I per exemple també vaig conèixer comunitats de lesbianes que vivien en matriarcats, en edificis que tenien, on vivien allà sola, on jo podia entrar per conversar amb elles. Hi havia moltes poetes que vivien en aquests edificis i no volien saber res de que em quedés allí, ni que les fotografiés, ni que... O sigui, de fet, a mi em volien veure el just, no? Era com, bueno, parlem amb l'home, però després marxa, que estem molt ocupades, no? I era com, hòstia... No sé, bueno, són això, són aquests matisos que crec que quan vas una setmana o 2 setmanes, potser et perds si vas amb aquesta idea preconcebuda, però quan comences a veure el dia a dia i tal, pues hi ha coses que et fan qüestionar-te una mica, no?
Després tu has vist que sempre qui rep més en un conflicte és la població civil. Has vist molts desplaçats, molts refugiats. Quines imatges creus que poden definir aquest patiment, no? Aquesta gent que ho perd tot perquè la seva casa ha estat bombardejada, estan obligats a buscar refugi en una zona segura o entre cometes, perquè a Gaza ara hem vist que és impossible. Però aquest gran drama dels milions i milions de desplaçats que hi ha al món, jo crec que estem en un rècord històric de persones desplaçades al món en avui per culpa dels conflictes. Explica'ns una mica aquesta vivència que has tingut amb els desplaçats. Jo el que més em frustra del tema dels refugiats, sobretot quan arriben a Europa, que és el fer patir gent on ja no és necessari que pateixin. O sigui, és a dir, està clar que plantejar-se ara, per exemple, solucionar els conflictes d'Orient Mitjà en una setmana és inviable, no? Però solucionar que la gent deixés de morir al Mediterrani, com van morir ahir a l'Hierro 70 i escaig persones i avui han vuit mort 8 persones a Tunísia, això es podria solucionar demà al matí. I és tan fàcil com que els dirigents de la Unió Europea diguin a partir d'ara tothom pot viatjar, donem visats temporals, tothom pot venir amb avions i si voleu treballar, si teniu actituds, podeu treballar i després tornar al vostre país. No? Això es podria resoldre en un dia, en un matí. Llavors aquest tipus de patiment, que per cert ve d'un concepte també que tampoc ningú planteja, no sé si algú d'aquí s'ha plantejat com la gent viatjava fa 100 anys o 150 anys, perquè no existien els passaports. Llavors és com de, no, clar, és que no tenen visat. Bueno, però qui va inventar aquest cony de visats i de passaports, no? I us havíeu plantejat alguna vegada per què hem de tenir passaports? Que està bé tenir un document que digui que he nascut a Santa Coloma de Gramenet, però per què jo puc viatjar al Congo amb 8 hores de vol i un del Congo no pot venir aquí a veure Barcelona? No sé, és com surrealista, no? I això la gent no s'ho planteja, no s'ho qüestiona. És com que acceptem que tenim visats, que tenim passaports, que hi ha una frontera, que estan morint allí decenes i centenars de persones, i jo no sé quan és l'última vegada que heu vist una manifestació per acabar amb la fossa comú del Mediterrani, però jo no recordo cap a Barcelona. Perquè hi ha un sentiment de por cap als refugiats, no? Incentivat per interessos polítics determinats, sobretot de l'extrema dreta, que han calat molt fort i que ahir va guanyar l'extrema dreta a Àustria, sí, amb un llenguatge molt antiimmigratori, no? Vull dir que amb aquesta gent que estem veient, que són víctimes moltes vegades de guerres provocades per Occident, quan venen a Occident buscant una sortida a la seva vida, Occident els rep amb aquestes tanques i els diu que fora i a sobre, no, si és que no només els manté fora, sinó que els fa ser, diguem-ne, vectors d'unes pors i d'una por sobretot a la pèrdua d'identitat a Europa. No? És una doble victimització la que pateixen quan arriben a les nostres fronteres. No? El tema de la por és el gran negoci del nostre segle. O sigui, de fet, podem anar a dalt de tot a la conceptualització de la por, però si voleu podem anar a baix de tot. I us explico també, que m'encanta explicar batallites. Jo tinc una casa aquí a Crespià, en un poble molt petit, que som 100 i pico habitants, i ara he sentit que ara els bancs t'obliguen a contractar una alarma a casa teva quan fas una hipoteca, que a mi això em sorprèn, però bé. Bueno. Llavors ara fa com això, 2 anys i pico o alguna cosa així, van començar a venir pel poble venedors de Prosegur a oferir les alarmes a la gent gran del poble, no? I al mateix temps van començar a aparèixer cartells per tots els pobles de la zona del Pla de l'Estany que tinguéssim molt cuidado, que si veiem algú que truquéssim als Mossos, que no sé quant. Llavors es va fer una reunió al poble, no?, de tots els veïns, de tota la gent gran, i es va dir, bueno, què farem, posarem alarmes o no? I al final jo em vaig aixecar i va dir, però ha passat alguna? Que han robat en alguna casa? Ha passat alguna? No, mai. I llavors diu, però per què us poseu alarma? No sé, és que estan dient que està tot fatal, pues, i al final jo crec que més de la meitat del poble s'han posat alarmes. I llavors, o sigui, que per això crec que el tema de la colonització i tot aquest llenguatge, tot aquest mecanisme de fer sentir por a la gent, està molt, molt orquestrat, no? I molt engarçat també un tema o un altre. Però que no fa falta anar-se'n a analitzar el Iemen, que ho podem veure al nostre poble, no? I quina idea tenen d'Occident aquestes persones desplaçades? Quan tu parles amb ells els dius que tu ets d'Espanya i que estàs treballant per un mitjà, i quina il·lusió, quina idea veus que tenen d'aquest futur que per ells és totalment abstracte i idealitzat d'Occident? Crec que depèn molt del país d'origen que siguin. Crec que d'Àfrica sí que hi ha una desconnexió molt més gran, o sigui, crec que
he parlat amb, sobretot amb joves, doncs això, que venen de països molt més desconnectats, com Congo, com Mali, que sí que tenen aquesta idea de que arribaran aquí, que baixaran de la barca i que començaran a currar el dia següent, això s'ho creuen, i que estaran guanyant un sou i podran comprar-se un supercotxe i tal. I això és una pena, jo crec que també això és un efecte molt directe de les xarxes socials, perquè de fet una altra cosa és que sobretot de la migració africana, de la que estem veient ara més gran, de les que arriben en caiucos a les Canàries i tal, la majoria són classe mitjana que es poden pagar aquest viatge. O sigui, la classe, diguéssim, que més pot estar, diguéssim, amb una necessitat, no pot ni afrontar aquest viatge, no? Perquè és un viatge caríssim, no? I després hi ha més de, doncs això, Siris. Jo, per exemple, amb els Siris és de les persones que em semblava molt més difícil d'entendre, perquè és que tenies converses amb el mateix nivell, ja no intel·lectual ni molt menys, sinó de valors, de gustos. Doncs me'n recordo que estaven arribant a Grècia, que baixaven de la barca i estaven veient el partit junts, doncs, de veient el Barça, no? O sigui, que és que són molt semblants als siris, i ells sí que sabien perfectament, perquè ja tenien familiars, alguns havien inclús vingut de turisme abans, o sigui, que hi havia una relació com molt més propera, no es notava tant la diferència cultural, no? Aquesta foto és per mi una foto que sempre mostro, que per mi és la decadència d'Occident, i és una terrassa a l'illa de Lesbos, amb un restaurant. Acaba d'haver un naufragi, allí darrere hi ha com una cala superbonica, és un poble que es diu Escala Escandinia, i arribava aquesta família demanant ajuda, tal, perquè s'havia enfonsat la barca, estaven tots xops i tal. Portaven diners, o sigui, ja portaven euros de Turquia, i els del restaurant no els deixaven seure a dinar. O sigui, ja fixeu-vos, no era ni demanar ajuda, ja era simplement de dir, volem seure a dinar i pagar el dinar, doncs no els deixaven seure a dinar. No? I quina argumentació donaven? Que bueno, estaven plers? Que podien molestar amb aquests clients o qualsevol cosa. No els donaven ni una raó. No? Tu has trobat més insensibilitat que no pas solidaritat en aquestes platges d'Europa quan arriben els immigrants? O sigui, en grans termes jo crec que sí, que és el que més està passant. No? Després, quan vas a lo petit, quan vas a la gent de baix de tot, és quan trobes els exemples més potents de solidaritat, d'humanitat. Aquí podem estar molt orgullosos, aprofito també per dir-ho, no sé quants, suposo que tots, totes, coneixeu Open Arms, però si realment voleu fer algun petit... Jo crec que no puc parlar bé de cap ONG del món, només de Metges Sense Fronteres i d'Open Arms, i aprofito per demanar-vos que si teniu intenció de col·laborar amb alguna, Open Arms podeu estar molt tranquils i molt orgullosos de que siguem d'aquí, de Badalona, estan fent una feina brutal. De fet, van començar allí, a Lesbos, i això feia com... fa goig, no? O sigui, fa com sentir de, hòstia, pues, no s'ha tot perdut, no? Que hi hagi iniciatives així. Podem dir que els desplaçats, aquesta gent, amb tot el drama de no poder ser en aquesta taula, han sobreviscut amb una situació tràgica, no? La gent que no ha sobreviscut, els ferits, els morts, que tu també has vist molts al llarg de la teva carrera, aquesta gent que queda malferida o els familiars que han perdut un ésser estimat, aquesta gent, diguem-ne, que és potser la cara més fosca, no, de la guerra, acumula un odi que porta a més odi, o com veus tu aquesta situació, aquest drama de la persona que ha perdut un ésser estimat o que ha resultat greument ferit? Com li canvia a la perspectiva del seu país i del país que li està atacant, no? Sí, ara podria entrar a dir algunes frases que serien molt molt polèmiques, però... Doncs vinga, va. Com dir-ho, això? Per no agafar-me els dits. Sí que crec que nosaltres l'amor la vivim d'una forma, i aquesta falta potser de seguiment d'una religió, per exemple, crec que hi ha moltes diferències amb una persona que sigui creient musulmana, no? A Palestina o a Síria o al Iemen. Això no vol dir que ho pateixin menys, l'amor d'aquest ésser humà, però hi ha una forma molt diferent d'entendre aquest amor o d'entendre la vida, no? I jo crec que moltes vegades com molt més constructiva, com molt més natural, inclús. Jo crec que al final el tema de l'amor només és un tabú a Occident. O sigui, totes les altres cultures ho tenen molt assumit, no? A Àsia, a l'Índia, a Àfrica... Aquí és com a gran tabú, no?
Però jo, per exemple, sí que m'he ficat en llocs, doncs a l'Afganistan o a Síria, vaig anar molt, molt, molt al final a la guerra de Síria, i sí que esperava que hi hagués una mica aquest odi cap a l'occidental, perquè al final les guerres les hem provocat nosaltres, els occidentals, o almenys països que nosaltres recolzem o que els nostres governs recolzen, i sí que m'esperava aquesta reacció, una mica més d'odi, o no d'odi, però d'animadversió, no? I mai m'ha passat. O sigui, mai m'ha passat, mai he tingut una reacció agressiva o marxa d'aquí, o perquè estàs aquí, o al teu país. És algo que sempre m'he plantejat, que dic, si passés al revés, no? Imagina que aquí ara decideixen venir els afganos a bombardejar Espanya i arrasar-ho tot i tal, i que després vinguessin els fotògrafs afganos a fer-nos fotos, hòstia, no sé com reaccionaríem, no? Sí. Abans parlaves de la cultura i de la necessitat de tenir aquesta, diguem-ne, flexibilitat per a l'hora d'entendre, no?, costums que potser per nosaltres són ofensives o, uh-huh, o són retrògrades i realment tenen el seu sentit dintre d'aquell indret, no? I ara parlaves de l'Afganistan, han tornat els talibans després d'una de les guerres, o la guerra més llarga que han fet els americans en allà, sense cap mena de sentit. Abans estaven els soviètics. Aquesta situació de la dona, no? Aquesta supremacia d'una religió tan cruel, no?, com aquest islamisme radical, és defensable? Ja ha sortida el silenci d'Occident davant d'aquestes dones que no poden sortir de casa, que no poden estudiar, que no poden anar al metge? Com ho veus, això? És que els talibans els hem creat nosaltres. O sigui, que no s'oblidi mai això. Això no és una opinió, això és un fet. O sigui, si haguéssim anat als anys 50 a Afganistan, haguéssim estat tots, bueno, els que vulgueu, fumant porros allí amb els hippies i tenien un opi de puta mare, no? I llavors els talibans és una creació occidental. O sigui, llavors que ara s'obre, no sé, és com una mica... Ens hauríem d'autocriticar primer i platejar-nos per què els vam crear, no? O per què vam crear l'Estat Islàmic. O sigui, per què Espanya, el Regne Unit i els Estats Units s'inventen el tema de les armes de destrucció massiva, arrasen un país sencer, acaben amb el Partit Baaz, porten a la forca el seu president i el maten en directe per humiliar tot aquell sector religiós que eren els sunnites, no?, a Iraq. O sigui, imagineu-vos, poseu-vos un moment a la pell d'ells, no? I de sobte tenen aquesta reacció de l'Estat Islàmic, que per suposat és horrible i condemnable en tots els sentits, però és que no podem anar pel món matant un milió de persones cada vegada que vulguem explotar el país, no? És que no té molt de sentit, no podem a sobre pretendre que aquestes persones no resisteixin o no es rebel·lin. És que ho trobo com molt cruel, no? Faré una pregunta ara més professional. Ara m'estàs burxant ja una mica. Això de que ens coneguem massa no és bo. Com mantens l'equilibri? És impossible. On arriba el compromís del fotoperiodista amb la situació que està vivint, la tentació d'ajudar d'alguna manera humanitària a la gent que està patint, el ser conscient de que la teva feina és fer aquella foto per poder impactar l'opinió pública internacional i que es prengui les mesures adequades per adreçar aquell problema, o deixar la càmera i posar-te a ajudar aquella família que realment està patint en aquell moment? Com mantens aquest equilibri i quines són les decisions que prens? Bueno, en el fons és que mai he pretès mantenir aquest equilibri o aquesta distància, perquè a més crec que és una guerra perduda, no? I per això deia abans que al final acabo vivint els jocs, o sigui, moltes vegades és que ni m'ho plantejo. I hi ha un moment espontani, diguéssim, doncs si estàs en una platja i volca una barca davant meu i comença a ofegar-se la gent, doncs per suposat cap fotògraf que conegui està fent fotos d'aquest moment. Tothom, doncs, estem allí i som persones humanes com qualsevol altra, bueno, amb una mica més de tara, però ajudem i estem allí fent el que es faci falta, no? Després sí que és veritat que després has de conviure amb totes aquestes emocions i amb tot aquest procés de veure tot això i tornar a casa, no? Jo sempre dic que el més difícil, i ho he parlat amb molts companys, el més difícil és tornar aquí després, no? Vas allí, sobretot quan passa a Europa, no? De sobte estàs a Grècia, en una illa, a més amb un ferri, perquè quan va passar allò dels refugiats, l'última gran crisi de refugiats, jo podia creuar a Turquia pagant un euro amb 80 i es trigava 45 minuts amb un ferri. I allà van morir milers de persones que pagaven 3.000 euros per fer aquest mateix passe. Llavors, és totalment surrealista, això és el que hem creat, no? Amb Frontex, amb tot això, no?
amb l'altre negoci, que és el tema de les fronteres, també, que és el gran... el tema de la seguretat i de les fronteres. No? No sé, però també el que tenia ganes, que abans feia com una mica, mai m'organitzo una mica les conferències o les xerrades, però tenia com detalls que volia donar, que amb aquest tema de la colonització, d'aquest tema tan complicat, no? De tot el que està passant al món i tal, el que no té sentit és que estem aquí amb aquesta conferència veient molt clar el que està passant i que després acabem la conferència i ens anem a prendre un cafè a l'Starbucks, per exemple. No? O que quan arribi el Black Friday, doncs ara tothom fem Black Friday i estem assumint totes aquestes coses que ens estan arribant, no? Perquè això sí que arriba, això mai és negatiu. I crec que hem de començar a fer una mica l'exercici també de que no podem demanar als nostres governants el que nosaltres no fem. Que al final és una mica això, no? Hòstia, han de fer alguna cosa, han de fer, han de canviar, no sé què, han de fer alguna cosa. Bueno, sí, però si després acabem una xerrada, ens anem a casa a sopar i seguim amb la nostra, no té sentit, no? Crec que hem de cultivar una mica més aquest sentit de comunitat, de societat, d'associar-nos, de resistir. Ara han fet la pel·lícula aquesta de l'autobús del 47 i, hòstia, hem de recuperar això. No pot ser, ho hem perdut. És que no pot ser, perquè si no ens passa... Bueno, ja ens està passant, no? Però bueno, animo que si voleu cremar alguna cosa, jo no he dit res, però crec que s'ha de mantenir els equilibris a vegades. No? Què estem veient amb aquesta foto? Això és una història que vaig fer també, el que et dic, em quedo atrapat amb les històries, que em vaig anar a fer una història sobre els nòmades al Sahel. És una tribu perl a Mali. Vaig anar amb l'escriptor Martín Caparrós i vam estar com un mes i mig o alguna cosa així, o dos mesos, viatjant pel Sahel, amb una... Bueno, us explico des del començament. Era fer una documentació per una fundació per explicar lo malament que vivien aquestes persones i que els hi posessin pous d'aigua, ¿vale? Perquè poguessin ser sedentaris. Bueno, doncs de sobte arribem i ja vam trobar que els primers pous d'aigua que s'havien fet, una altra fundació, el que havia provocat és una guerra en aquelles regions perquè tothom volia controlar els pous d'aigua. No? I va ser com d'hòstia, doncs potser no hem d'interferir. Però em semblava molt bonic perquè crec que és la vegada que més a prop he estat de l'essència mínima de vida, no? D'aixecar-te amb el sol, d'anar a dormir quan cau el sol. Vam arribar a aquesta tribu que estaven molt... O sigui, ens va costar molts dies arribar aquí perquè estàvem buscant una tribu per documentar com vivien. I el cap de la tribu, que vam anar allí a presentar-nos i tal, li vam dir, mira, què podem fer fotos, podem ensenyar la vostra vida. I, ah, sí, podeu quedar-vos a viure aquí amb aquesta tenda que tenim i tal. No ens va preguntar ni per què era, ni quant de temps estaríem. No hi havia res organitzat. Us imagineu que vingui una persona de Mali, un fotògraf de Mali, a picar el vostre pis. Ei, que estic fent fotos de com viu la gent a Barcelona, que puc viure amb vosaltres un parell de mesos. Ningú obriria la porta, no?, de casa. I us donaven de menjar i tot. Sí. I llavors vam estar viatjant amb ells i va ser preciós, la veritat que va ser molt maco, com molt essencial, com molt bàsic. Moltes diferències, per suposat, o sigui, els homes dormien en un lloc, les dones en un altre, però era un altre tipus de vida. Aquest era el dia a dia, era despertar-se, soltar els animals, caminar un quilòmetre i tornar a dormir. Però no era una societat ideal, era una societat en guerra pels pous d'aigua, amb una situació d'extrema sequera. Havien començat les guerres amb els pous d'aigua a la zona més enganxada, a la frontera Senegal, on estaven ja intervenint les fundacions occidentals. I això ja era com molt cap a prop de Tombuctú, diguéssim, una mica més a la frontera, cap amunt, per sobre de Callers. I allí no hi havia... Bueno, són tots aquests territoris que avui estan en mans... diguem-ne, i de milícies islamistes, no? També, que és un lloc que ara no podries anar-hi, tu. Sí, bueno, si vols anem, però... Sí, hauríem d'anar amb cuidado. Sí, hauria d'anar una mica amb cuidado, no? A Nigèria em va passar que... Bueno, en fi, d'igual, res. Sí, hauríem d'anar amb cuidado, sí, però bueno. Què més volies explicar? Bueno, és que jo aquí puc estar 5 hores, si voleu, o 10, fins que acabem, però he portat de tot. A més, em comença a passar que ja em conec les meves batallites i m'avorreixo una mica. No sé,
Per on anàvem? Què vols? Vols saltar dels països àrabs? Vinga. Bueno, aquí està el de Líbia, també. Líbia. Líbia és un país molt curiós, també. És un país molt ric, és un país que té les reserves de petroli, després de Venezuela crec que és el que té més reserves de petroli, un país petit en població, que viu molt a la costa, a l'interior és desèrtic i totalment abandonat, i és un país que s'ha acostumat a viure de la riquesa del petroli sense donar brot, no? I llavors hi ha molta desigualtat entre els libis i els seus veïns. Africans també que creuen el Sàhara per anar treballant allà. O sigui que és una societat que amb el Muammar al-Gaddafi doncs va esdevenir evidentment una tirania però republicana, on la dona tenia uns drets, una cosa una mica friqui. I bueno, van fer també la guerra de la revolució, la van fer allà, quan van matar Gaddafi, quan un país que encara no s'ha refet, és un estat fracassat, sí, sí. Avui en dia, no? Quins records tens d'aquella època allà? Allí van passar moltes coses, no? Va ser com... Primer vam entrar per l'est, després van començar els bombardejos occidentals, que allí sí que no van tenir cap problema en bombardejar per defensar els civils. I després me'n recordo, ja no podíem avançar més, va haver un moment que la guerra es va quedar bloquejada a prop d'Ajdàbia, crec que es deia, van estar mesos allà bloquejats. I llavors vaig tornar al Cairo, vaig volar a Tunísia i vaig entrar per les muntanyes, a les Nafusa, i allí em vaig trobar una de les situacions més surrealistes que he vist mai, que era camions dels francesos, del petroli del francès. Total. Caravanes de camions de Total traient el petroli dels pous de petroli i portar-los a Tunísia amb avions i se l'emportaven cap al port, amb tràilers cap al port per emportar-s'ho, però per suposat ni pagant ni comprant ni res, o sigui, era com un expoli absolut, no? I llavors l'exèrcit francès va fer un aeroport temporal per donar protecció a aquesta operació i estaven allà aterrant i... Tu vas entrar per les Nafuses? No. I era brutal, o sigui, era com... O sigui, ja no hem d'explicar res més, no? A vegades crec que sobta tant de veure-ho tan clar, no? De dir, hòstia, és que al final ja no hi ha tant geopolítica, ni no sé què, ni tribus, ni sunites, ni xiites... Hi ha empreses, i en aquest cas hi havia Elf, hi havia Total, hi havia Enis, hi havia Agib, l'empresa italiana també, sí. Hi havia l'ABP, bueno, totes les petrolieres europees estaven allà amb concessions als pous. Aquests pous estaven, diguem-ne, en uns territoris controlats per uns clans, amb igual, evidentment, havien de pagar allà, el règim havia caigut, ja no havia Gaddafi, i llavors les milícies que havien quedat d'aquesta revolució, doncs en lloc de ja estaven defensant el seu territori, no? I va començar una guerra de tothom contra tothom, sí. a les ciutats, a Trípoli, però també a tot el país, on la situació era molt perillosa, creuant checkpoints i veies molt clarament que l'interès únic era el petroli. Allà ningú estava interessat en el benestar d'aquella població. Però potser començant pels mateixos libis també, no? Que no es pretensava... Ja la llibertat, la democràcia, tot això, tampoc interessava gaire, no? Recordo quan parlaves amb ells durant la revolució, sí, volem votar, volem la democràcia, però després i això per què serveix, no? No hi ha una utilitat pràctica a la democràcia, sinó hi ha una estructura d'estat de dret que te la pugui garantir, no? Aquesta llibertat. Llavors la llibertat acaba sent allò que et garanteix el que té l'arma, no? I aquest que té l'arma et garanteix una llibertat dintre del teu territori de moviments i potser fins i tot uns diners per aquell pou de petroli, no? O sigui, no hi ha llibertat fora de lo que és la força, no? I a mi sempre m'ha frapat molt, i valga la redundància, la força de la força, per sobre la força del diàleg, no? És imparable, és imbatible, no? I ho estem veient ara en Israel, com la força és sempre la que s'obre camí molt per davant del diàleg, no? De fet, inclús amb això que parlàvem, que a mi em sembla, per mi és el meu tema, ara estic fent tot de retalls i de com estem publicant les notícies, estic com molt obsessionat amb això, el tema del vocabulari, fem servir la força quan són les nostres forces occidentals i quan l'altra part ataca és violència, no? O sigui, és com... I ja no per no dir operacions militars i terrorisme, no? Que també podríem fer un debat de què és terrorisme, que si vols et llenço la pregunta i també
Et pots mullar. Bueno, el que deies al començament, amb el cas de Hamas, no? Per què Hamas és tan popular? Perquè Hamas és la resistència. És la resistència davant l'ocupació a Cisjordània i a Gaza. I aquells elements polítics del moviment palestí dins l'OLP, aquesta OLP socialista inspirada a la Unió Soviètica, amb la igualtat home-dona, etc., de diàleg, i va signar els acords d'Oslo l'any 99, aquesta via del diàleg va fracassar, perquè quan va començar a col·laborar amb Israel, doncs aquesta col·laboració no era d'igual a igual. Llavors, l'únic que et fa d'igual a igual és la força. I en aquest cas, Hamas va demostrar, primer guanyant aquelles eleccions i després imposant-se a Gaza, no?, i extenent els seus tentacles per Cisjordània, que la resistència és l'única manera de gestionar el territori, no? De com recuperem un territori que va ser ocupat l'any 67 i que no hem tornat a ser mai més nostre i que potser no ho serà mai. Llavors, aquí el concepte resistència és un concepte que, com molt bé diu el Samuel, nosaltres traduïm per terrorisme, no? Ara, si anem més enrere, al final de la Segona Guerra Mundial, el moviment sionista era un moviment terrorista. El moviment sionista a Israel, quan lluitava contra el poder colonial britànic, del mandat britànic, tenia l'Irgun i tenia Star i altres moviments que posaven bombes. Assassinàvem a militars britànics. És a dir, els sionistes jueus a Palestina, abans de l'estat d'Israel, mataven soldats britànics. I això era resistència, no? I aquesta via de la resistència que va tenir molt èxit per establir l'estat d'Israel, doncs és la que fa servir Hamas, no?, i Jihad Islàmica i altres grups. I llavors per això us deia, no?, que en aquesta regió sempre és la força la que s'imposa, sí, i mai hi ha la possibilitat del diàleg, perquè els morts pesen moltíssim. Un mort pesa més d'una generació, no?, el que dèiem abans, no? Llavors mai trobes aquell espai temporal de 10 anys de coexistència, d'evolució, ja no digui pacífica, però amb una intensitat de violència baixa que permeti estendre ponts i que permeti establir unes mesures de confiança mínimes per a la coexistència, no? I això no s'ha donat. Però torno una altra vegada a la pregunta. Què és terrorisme? O sigui, per què considerem terrorisme només quan ve d'una part, no? I... Bueno, ara, per exemple, amb el tema d'Ucrània ho has vist, que estan fent incursions dintre de territori, són milícies a més, no és exèrcit ucranià, està fent incursions dintre de Rússia, territori rus, i estan matant civils. Llavors... Jo crec que al final la paraula terrorisme, la paraula resistència, acaben sent eufemismes del que és violència, no? I fer servir la violència amb totes les seves conseqüències. Abans parlaven d'Israel i el genocidi, no? Aquesta acusació que té davant del Tribunal Internacional de Justícia de genocidi a Gaza per no poder distingir un terrorista d'un civil. Aquest mateix exèrcit que és capaç de fer una operació quirúrgica ficant per la finestra del consulat iranià a Damasc una bomba llançada a milers de quilòmetres de distància, doncs a Gaza ha de fer un sot de 30 metres de fondària que mata potser a 200 persones buscant només a un terrorista de Hamas. Llavors aquí quina és l'ordre? Hem d'acabar amb el poble palestí o hem d'acabar amb el lideratge de Hamas, no? I aquesta és una pregunta que les societats àrabs saben respondre perfectament, no? I la idea és que Israel vol acabar amb ells, no? Igual que la República Islàmica podríem dir que vol acabar amb Israel. Llavors jo crec que és l'ús extrem de la violència sempre acaba amb unes diguem-ne, cicatrius enormes a la societat civil, que són els que paguen, evidentment, no? Perquè la gent mobilitzada, els milicians, els que tenen les armes, és la minoria de la minoria. A Gaza hi ha 2,3 milions de persones i potser uns 30.000 guerrillers de Hamas, que són els que manen, evidentment, no? Llavors, per matar 30.000, jo m'he carregat a 40 i pico mil palestins i ha destrossat el 60% del que és Gaza, no? Llavors, aquest ús extrem de la violència, no? Jo crec que és el que fa servir tothom. Tothom ho fa servir, Israel, històricament, ho fa servir Hamas, ho fa servir Estats Units, evidentment Rússia, ho veiem a Ucraïna, no? Vull dir, i això amb una impunitat creixent. Abans aquestes dictadures ho pensaven més a l'hora de llançar els seus exèrcits. Ara la impunitat és tremenda, o sigui, veiem
com els esforços dels Estats Units perquè Israel signés una treva amb Hamas a Gaza o perquè no escalés la guerra al sud del Líban contra Hezbollah, doncs no han tingut cap èxit, no? Vull dir, el Bibi Netanyahu fa via amb això. Estats Units a Orient Mitjà no té cap pes o no té un pes molt petit comparat al que tenia abans. Ja no parlem d'aquestes guerres oblidades que tu també has vist, del Congo, del Sudan, on hi ha una guerra civil des de fa un any i mig on ha mort 150.000 persones. Són 150.000 morts al Sudan, que aquí tampoc hi parlem, no? Però aquestes guerres, diguem-ne, oblidades també són fruit d'aquesta violència amb impunitat total. Ja no hi ha cascos blaus de la ONU. Abans podíeu recordar que la ONU es mobilitzava i sí, vinga, sí. Va, enviarem una força de pau aquí, al Níger o no sé, ara Líban. No. Al Líban, Líban hi havia, ja no hi ha cascos blaus. Des de potser dels Balcans, no, que va ser el gran fracàs dels cascos blaus, ja no ha tornat a haver-hi forces internacionals de pau. Llavors aquí la capacitat, diguem-ne, diplomàtica d'Occident és mínima per aturar aquestes guerres. No? Jo crec que en aquest sentit, tornant al tema del llenguatge i de la censura també, que va molt de la mà, si comparem una mica només la història més recent, per no anar-nos molt lluny, no? Però quan comença realment la censura cap a la premsa, que és després de la guerra del Vietnam, era perquè hi havia un rebuig brutal de la societat americana cap a el que estava fent el seu govern, no? I això quasi els fa perdre la guerra. No? I després d'això ells van agafar com molt, una lliçó molt gran, van començar a no autoritzar els periodistes amb aquests conflictes, fins que ara ja fan tot el contrari, que és que tu pots, com a periodista, pots demanar anar amb un tanc, amb una unitat militar americana, i vas allí, et mantenen, a més, et cuinen, fan de tot, i pots documentar la guerra. No? I jo crec que per aquí va el tema aquest que insistia molt, del tema del llenguatge, perquè han aconseguit amb això desarticular la resistència social. O sigui, aquesta confrontació de dir, ei, senyors, que no volem més violència, que estem farts dels polítics, no? Que deixeu de matar per robar petroli, no? Això ho hem perdut, ja no existeixen aquestes manifestacions. De fet, les manifestacions pro-palestines o pro-diàleg que hi ha als Estats Units són mínimes. L'altre dia estava Netanyahu a les Nacions Unides donant un discurs que va ser, jo crec que es recordarà amb els llibres d'història, i que hi havia 100 persones a Nova York, 200 intentant bloquejar un carrer. És que és com que han guanyat, no? Jo crec que és com el sentiment aquest de... Hòstia, jo crec que les manifestacions del no a la guerra del 2003 que van omplir els carrers de mitja Europa, en el cas nostre, de Barcelona, jo crec que la motivació sobretot era perquè teníem un govern presidit per el José María Aznar, que havia fet aquella foto de les Azores amb el Tony Blair i que veiem que hi havia una aliança que era molt impopular i això portava la gent al carrer. Vull dir, potser no es va jugar tant pels palestins com pel fet de que tinguéssim un govern impopular que es portés amb una guerra que no volíem. No? O sigui, al final la motivació per sortir al carrer i per jugar-te és molt personal. I jo crec que, i això ho he après al llarg de la meva carrera, que l'idealisme, que sí, que evidentment, la lluita per la llibertat, la democràcia, etc., els drets humans, però al final, si tu t'has de realment mullar per algú, ha de ser més que un ideal, ha de ser quelcom personal, no? Perquè tu ho arrisques tot, quan et poses amb aquest tarannà, de, com dèiem abans, aquests manifestants, no? Que sortien al carrer, no aquí, sinó a Tunísia o altres indrets, llavors tu has d'estar molt segur del que fas. I aquestes fotos són de la guerra a Iraq, de fet, i me'n recordo que arribaven inclús avions i autobusos amb escuts humans catalans, no sé si us en recordeu d'això, però eren civils catalans que s'anaven a posar davant dels hospitals a Iraq simplement per evitar que comencés la guerra, no? O sigui, imaginar-vos el nivell d'activisme que hi havia, no? I això estem parlant de fa 20 anys només, o sigui que tampoc 20 anys. Per què el blanc i negre més que el color? Quan puc fer el que vull ho faig en blanc i negre, sempre estic més còmode, crec que es transmeten més les emocions, el color sempre com que em molesta una mica, menys els països que som clarament en color, Yemen seria inviable per mi fer una foto en blanc i negre. És un país ple de color amb una llum preciosa, però la majoria de vegades... Què veiem aquí? Que veiem una pistola i un... Això són les operacions militars dels americans al sud d'Iraq, quan estaven entrant les tropes a Mahmudiya, i era el triangle xi, i eren, bueno, enfrontaments, de fet. No sé si vau recordar, vam fer una sèrie documental inclús,
d'unes atrocitats, a part de lo d'Abu Ghraib, que es van fer, que eren unes patrulles de la por, que li deien, que eren com soldats americans que sortien a liar-les als pobles, a passar muntanyes i a fer de tot, de matar civils, violacions i tal. I just era la unitat on jo estava empotrat. I em van demanar les fotos, perquè eren fotos de l'època, i bueno. No trobes que manca, perds molta llibertat quan vas empotrat amb un exèrcit? Jo sempre soc molt de... Bueno, al final és aquesta decisió de si vols estar dintre del sistema o fora, no? I una vegada decideixes estar dintre del sistema, doncs dintre del sistema fer una mica el travieso, no? I llavors, bueno, doncs amb els americans podia arribar a llocs que no podia arribar pel meu compte, i una vegada estava a la base, doncs sempre em podia escaquejar una mica, em manego amb l'àrab, llavors em podia buscar la vida per fer altres històries que no eren només les oficials, i si no, no podia haver-ho fet. Però bueno, és tot aquella... això és com més antic de l'última sí que tinc, és el de Síria, que vaig tornar l'any passat. No sé si ho he portat, crec que sí. No sé ni què. Bueno, que era de les últimes intervencions, diguéssim, o grans bombardejos que va haver-hi, i els últims enfrontaments, 2022 va ser, sí. Que és a l'època que jo acostumava a anar de vacances, havia anat alguna vegada de vacances, i era un país bastant, a més, occidental. Bueno, occidental, sí, no sé si és un adjectiu correcte, no? però com molt proper a nosaltres, a el que podem viure nosaltres. No? No hi havia, jo anaves a Damasco, no notaves una diferència cultural. No? Alep és la gran ciutat del nord de Síria, està molt a prop del mar, en línia recta amb Antioquia, que és Turquia, i una sortida al Mediterrani, i una ciutat comercial, genuïnament burgesa, on la gent d'Alep, diguem-ne, les vacances les passava a Turquia. Era una frontera que es creuava amb molta facilitat abans de la guerra. No? Pues ara no han deixat res en peu. O sigui, Alep està totalment... ha desaparegut. Bueno, això és el que vaig trobar, que era un carrer a més que m'agradava molt anar-hi. I... totalment destrossat. Voleu començar a fer preguntes, potser? Sí. Sí? Què hem de fer? I... yo te oigo, pero no sé si por el micrófono. Me levanto porque así creo que se me verá mejor, que tengo poca voz. De entrada, muchísimas gracias por la charla. Y hablaría de muchas cosas, pero no es el sitio y no hay tiempo. Sí planteo dos. Una, el idealismo y el romanticismo es muy chulo, está muy bien. Lo que pasa es que la realidad es fea. Pongo un ejemplo. Los números me los invento, pero el ejemplo sirve. España, Europa, tiene capacidad para acoger 50.000 inmigrantes. El número es inventado. Y decimos, 50.000 es poco, va. Vamos a sacrificarnos un poco más, ampliemos las costuras, acojamos a 80.000 y así somos guay, somos buena gente. ¿Qué pasa si tenemos capacidad para acoger 50 y te vienen cientos de miles o millones? Puede pasar que nosotros nos hundamos como país y en África se sigan muriendo igualmente millones y millones de personas. Quizá mejor sería buscar soluciones en países de origen, controlar la natalidad, etcétera, etcétera, etcétera. Pregunto. ¿Qué se puede hacer? La segunda, evidentemente, quien tiene el lenguaje tiene el relato, y quien tiene el relato, bueno, pues tiene la opinión pública a favor, ¿no? Y estamos en un país que, por suerte o por desgracia, aquí discutimos hasta de qué color es la leche, que si es blanca, que si no, que si es color crema, que si no, que si es color marfil, y podemos hacer unas discusiones de bolillos. En cambio, cuando decidimos que Palestina es bueno, Israel es malo, Rusia son unos asesinos y Ucrania
tienen toda la razón. Aquí no hay discusión. Los medios de comunicación se ponen a favor de uno y todo viene rodado. O sea, en cualquier tertulia están los defensores de Ucrania y los defensores de Gaza. No hay matiz. Y a mí, como ciudadana, el matiz y la opinión del otro, aunque el otro sea lo que sea, para mí es importante. Me gustaría que me dijeras cómo solucionas tú el problema serio de la inmigración. Gracias. No, yo solución. O sea, de hecho, la segunda reflexión es un poco de lo que llevamos hablando todo el rato, ¿no? Que se está como deshumanización del contrario, ¿no? De crear una separación de dos bloques, de los buenos y los malos, ¿no? Y hablamos de Ucrania y Rusia y de Palestina e Israel. Pero respecto a lo primero, yo lo que creo que sí que estaría bien y que reflexionaran, y has hecho una reflexión también lo de que podemos asumir 100.000 personas o 50.000. Yo, de todos los trabajos que he hecho de documentación de inmigración, ninguno de los inmigrantes que he conocido en mi vida, ninguno, ha venido pensando en que se querían quedar a vivir simplemente porque querían quedarse a vivir aquí. O sea, ni yo ahora, que soy inmigrante, que vivo en París, porque soy inmigrante, me he ido a París pensando que me iba a quedar allí toda la vida. O sea, simplemente me he ido pues, por una serie de situaciones profesionales que allí pues, tengo más oportunidades, ¿no? Y creo que es la gran mayoría de refugiados e inmigrantes que he conocido vienen con ese objetivo. Lo que sí veo muy claro es lo que no tiene sentido es seguir diciendo que no podemos asumir que venga tanta gente, que porque siguen llegando, porque el mar es así, por suerte, es poroso, y que luego incluso cuando estén aquí no les demos ni, por ejemplo, ni el derecho a trabajar. Eso no tiene, ya no es ni un tema naif de ser de izquierdas, idealista y tal, es que no tiene ningún tipo de sentido ni a nivel del sistema económico. O sea, no puedes tener una bolsa, creo que estaban valorando en casi 1 millón de personas en España, que no tiene derecho a papeles, ni a sanidad, ni a cotizar. Eso no tiene ningún tipo de sentido, ni ideológicamente, ni económicamente, ¿no? Entonces también tendríamos que empezar a hacer autocrítica un poco de quién impone esos discursos de que no podemos asumir tanta gente. Yo, vamos, no creo que hay espacio, o sea, hay muchos pueblos abandonados, en fin, hay mucho espacio. Y que luego eso, que gente que pueda estar de paso. Cuando se hizo la Unión Europea, yo me acuerdo en el año 2000, cuando empezó todo, y que el discurso era que los rumanos nos iban a invadir, ¿no? Yo me acuerdo de esos debates, de que iba a venir y que los rumanos, y claro, porque ahí no hay nada, tal. Bueno, sí, pues hay rumanos aquí, igual que hay catalanes en París o hay españoles en Alemania, ¿no? Y no te veo muy convencida con la respuesta. Bueno, hay que recordar... Pero hay que recordar, hay que poner en positivo la migración. Es que solo que... España ha sido un país de migrantes. Siempre. Hemos enviado migrantes a Europa, Hemos sacado adelante muchísimas familias con la inmigración, primero la inmigración interna y después la inmigración a Alemania, Francia, y de eso nos hemos olvidado. Y que ahora venga inmigración a España es un signo de progreso. Que quieran venir aquí es que somos una sociedad que ha conseguido de alguna manera un éxito económico importante. Evidentemente que se ha de ordenar y ojalá los países europeos se pongan de acuerdo para regular la llegada de inmigrantes con todas las garantías, como decía antes Samuel, ¿no? Que puedan venir en avión y en barcos seguros y no jugándose la vida en el Mediterráneo. Pero Europa es una sociedad envejecida. Europa, en el año 2060, según calculan Naciones Unidas, tendrá 50 millones de personas de déficit para mantener simplemente la productividad que tenemos ahora. O sea, que necesitas inmigración sí o sí y la hemos de poner en valor. Me'n vaig potser amb una reflexió una mica massa abstracta, però em sembla que hem de saber trobar els elements comuns de totes aquestes diferents comunitats del món, perquè jo no crec que ni les més potents ni les més pobres siguin més dignes. És a dir, ho dic d'una altra manera. Què és el que caracteritza l'espècie humana? L'espècie humana la caracteritza que no hi ha dues persones iguales. Entre qualsevol persona i una altra, segur que amb els animals també passa, però l'experiència és diferent, perquè no tenen els mateixos recursos que tenim nosaltres, almenys fins ara entraríem aquí un tema molt llarg. No? Però no hi ha dues persones iguales. Què vol dir que no hi ha dues persones iguales? Que facin una diferència de potencial entre elles. I, per tant, per mi la qüestió del poder és constitutiva de les comunitats humanes.
i no ens hem de sorprendre de que es construeixin sistemes per acumulació que fan que uns puguin sumar amb altres una capacitat de poder que els altres no aconsegueixen sumar. Això em sembla que és a totes les societats i per això a totes les societats hi ha dominants i dominats. Això és una realitat constitucional de la condició humana. Què és el que passa? I és que canvien les etapes segons la capacitat del que es pot fer per la via de l'exercici d'un poder sobre uns altres. I en les societats primitives doncs, agafaves un pal i mataves un tio d'un cop. Ara això és molt rudimentari. Que mal vist, però passava, ara, que mal vist. Però passava i passava sempre a totes les societats antigues. Ara, què és la gran novetat dels temps que vivim? Doncs l'acumulació, l'acceleració, cada vegada anem més de pressa, cada vegada les coses canvien més ràpida, aquesta acceleració es tradueix en tecnologia i aquesta tecnologia genera cada vegada armes més sofisticades i més complicades. I aquesta és la realitat sobre la que es construeix tot això. Evidentment, el que té més força té més capacitat i, en cert sentit, més responsabilitat. Però jo el que sí que voldria evitar és la creença de que en societats que no han arribat en el nivell de destrucció, de capacitat de destrucció de les societats occidentals, són millors que les altres. Ah, no, no. Senzillament perquè els mecanismes de destrucció són diferents, però les relacions, com veiem, i, en fi, la llarga tradició d'explotació de les dones per part dels homes és un exemple d'això, les formes salvatges de poder, de dominació, han existit sempre. L'únic, insisteixo, que canvia és que en aquests moments n'hi ha alguns que disposen d'unes potencialitats inacabables i altres que... I aquí segur que és molt interessant entrar en un tema que no s'hi entra mai, perquè queden allà lluny, allà on amagat, que és el cas de Xina. Xina té una capacitat de poder absolutament igual o superior a l'occidental. I no ens hi fixem tant, potser perquè encara està una mica tancada en el seu territori. No ho sé, bueno, era una reflexió que ronda una mica abstracta, però... Bueno, Xina, de fet, està, ja que parlem de colonització, està fent una colonització amistosa a Àfrica, que és brutal. Jo crec que estan fent un treball intel·lectual brutal, que és que en comptes de fer com hem fet nosaltres, que és arribar als pobles, matar-los a tot, esclavitzar-los i robar-los, ells el que estan fent és, bueno, jo vinc aquí, em quedo amb el teu petroli o em quedo amb els teus recursos pesquers, però et construeixo un hospital, et faig una autopista, et porto barcos nous, tal, et creo una fàbrica de congelats que estan fent a Sierra Leona, a Libèria, tal. Llavors, què està passant? Que ho estem veient, aquest canvi de polítics que s'estan associant més, sobretot amb Xina i de la mà amb Rússia, però aquest canvi d'amistat cap a aquest tipus de colonització, que no deixa de ser una colonització, no? Que és un país amb més poder que va a un altre lloc a explotar els seus recursos. Però és bastant més civilitzat, almenys, no? I això també crec que no... Bueno, no ho sé. Almenys no els maten. No, però... Ja és un abans. No, dues reflexions sobre el que ha dit el Josep. Evidentment que les societats més enrederides no són més justes que les societats més avançades. No, jo això ho debatria, també. Això no, jo no crec que sigui així, però també hauria de dir que els valors universals, o que nosaltres considerem universals, és a dir, superiors, que són valors judeocristians, són fruit d'un eurocentrisme que avui està molt qüestionat. Sí. I llavors sí que hem de ser més permeables a altres maneres de viure que per nosaltres són alienes i que no pas han de ser injustes, encara que des del nostre punt de vista actual sí que ho són. I aquí és on jo crec que Europa ha de millorar, no? amb la comprensió del que ara es diu el sud global, altres societats que potser, ja abans parlàvem de la dona al món àrab, no? Que és molt complexa. No? I jo evidentment crec que una dona avalada és una dona que no és lliure de decidir el seu futur perquè està sotmesa a un patriarcat. Però bueno, aquesta és una opinió meva, fruit d'una educació doncs europea. No? Una persona de la mateixa formació que jo, al Iemen o a Síria o al Líban, etc., potser tindrà una altra visió. Quina és millor? I jo crec que aquí hi ha un maniqueisme que és erroni de plantejament, no? Què és millor, què és pitjor.
no es portarà a cap massa, lloc. Sí, no? Sí. I això és una mica el que li passa a la Xina. La Xina pot tenir un gran poder econòmic, pot colonitzar o neocolonitzar, no pas per les armes, però sí amb la voluntat de dominar aquell país on està fent una inversió potent, però la Xina no té un poder tou, que diríem els europeus. La Xina no, o sigui, no tenim amics xinesos. On estan els xinesos que viuen a Barcelona? Són una societat, diguem-ne, que no rep immigració. O els xinesos que van a establir-se a fora tampoc tenen, diguem-ne, una permeabilitat, no? Com passa amb altres comunitats també establertes a casa nostra, no? Podríem dir els pakistanesos, els marroquins. No sé, jo treballo amb un diari d'aquesta ciutat que a la redacció no té cap immigrant, cap ni un. Això ho pots dir? En públic? Sí. Porto 30 anys i mai ha tingut cap immigrant. Cap. I estem reflexant la realitat d'una Catalunya que té molta immigració. Llavors, com puc explicar jo a la comunitat musulmana de Barcelona si no tinc cap persona musulmana a la meva redacció? No? Això ens ha de fer reflexionar sobre una mica els nostres valors excloents, i posar-nos més a la pell de l'altre, no? I com deia abans, doncs valorar les cultures que són diferents i que no pas per ser diferents són inferiors. I després també hi ha un tema pràctic, ja també per no posar-nos el mateix molt d'esquerres, molt naïfs, per exemple, de la població africana que jo he conegut també, que intenten o que arriben a Europa, la gran majoria són gent que ha fet un esforç brutal per arribar aquí, perquè tota la seva família, inclús veïns, han ajudat a que aquesta persona pugui fer el viatge d'arribar a Europa amb Cayuco i tal. Tenen una responsabilitat personal i social cap a la seva família brutal, o sigui, estem parlant de milers d'euros que s'han invertit en aquesta persona arribi, i la gran majoria o un gran percentatge queden atrapats en un limbo que no poden treballar, que són treballs horribles en els que no poden ni cotitzar ni tenir cap tipus de dret i tal, però és que tampoc tenen el dret de tornar. O sigui, per començar, perquè no poden agafar un avió, un senegalès que porti aquí 2 anys i que no tingui papers i que digui, hòstia, estic fart, estic fins aquí, no tinc ni on dormir, estic ocupant en una fàbrica del Poble Nou i treballant de manter o a la Rambla, no tenia el dret de tornar a casa a veure la seva família. Però perquè serà expulsat i perquè, a més, també no té el dret moral cap a la seva família de ser un fracassat, per dir una paraula que no m'agrada, però bueno, no? De ser una persona que al final... I llavors això és el que estem creant. I llavors això, hòstia, això sí que no és, ja no és, no és, jo crec, no és ètic, però és que tampoc és pràctic. O sigui, perquè això també després porta unes conclusions, unes reaccions de tot això del que passarà. Soc una mica passat en França, però París, que crec que ho podem utilitzar com a mirall de Barcelona, i crec que estan 20-30 anys per davant nostre, amb moltes coses. Allí el tema racial ja quasi ni es parla. O sigui, tu ara, jo allí vaig a sopars i tal, i això que em deies, vaig a reunions del Le Monde, i el mestissatge és tan gran i tan brutal, i no hi ha cosa que em faci més goig que veure les parelles mixtes, que vas a un restaurant i ja és impossible veure 10 parelles blanques avorrides, no? Ja és tot un mestissatge. No sé, a mi m'encanta, jo estic enamorat d'això. I crec que és el futur. O sigui, crec que mentre millor fem aquest mestissatge i més ràpid el fem, és que serà més fàcil, no? I això, o sigui, és que jo ho veig bastant senzill. Si el que tenim ara no està funcionant... Perdó, digues. Bueno, heu dit tantes coses que podríem estar aquí 3 dies debatint, no? Però una de les coses que m'ha flapat molt és que en Javier t'ha preguntat per les dones de Llemet. Uh-huh. La contesta m'ha semblat... Vull dir, quan has dit que aquí es mataven tantes dones, has fet la comparativa i m'ha sorprès moltíssim, perquè no es pot comparar. Sobretot, per exemple, amb les dones d'Afganistan. Tu creus que les dones d'Afganistan estan allà en aquesta situació per voluntat pròpia? Posaré un exemple. Uh-huh. I m'aniré a Iran. M'aniré, jo que també l'has anomenat. Iran és un país que conec, hi he estat, hi he viscut amb ells. I, a veure... Jo on has dit, perdona, l'últim és que em parla. Iran. A Iran. Iran. Jo vaig estar l'última vegada en el 2017 que va esclatar, va haver sense més de 1.000 morts, o sigui, el govern es va dedicar a matar gent perquè es van protestar per una pujada del petroli, i no va ser culpa d'Occident, van ser ells. Quan Alçada Pèrsia
va marxar, va vindre Jo Meini de París i va posar la llei que posar. Les dones d'allà no volien aquesta situació, ni la volen. Ara, quan ha hagut tot aquest moviment de treure's el vel, aquí ens hem mirat el melic, no els hem ajudat, totes aquelles pobres dones, perquè no volen aquella situació. Vull dir, amb la qual cosa, aquesta comparativa que has fet amb les dones d'aquí, que evidentment, vull dir, és per queixar-se, vull dir, ni la número 1 no s'ha de matar cap dona, evidentment, no? Però vull dir, fer aquesta comparativa em sembla que és una mica fort. Vull dir, no és la mateixa situació les dones d'aquí amb els països com Yemen o com Afganistan o com l'Iran o com l'Iraq, vull dir, tots aquests països que estan així. Vull dir que no, m'ha semblat una mica, no sé si em vols millor afilar-ho una mica, però... No, no, em reafirmo molt... Jo quan sortir d'aquí no aniré a fer cafè, ni aniré a, ni aniré a comprar lo de l'1 de novembre, no? Dius, Ara podem entrar també com en un territori una miqueta fangós, però jo, si voleu que parlem d'això, jo parlo encantat. I torno a dir, crec que no és just que parlem de les dones quan jo no sóc dona. Llavors, començant per aquí, o sigui, crec que és... Però bueno, a nivell d'opinió, sí que recordo frases que m'han dit, per exemple, dones quan hem tingut molta més... amistat o una relació com molt més en la que podíem parlar obertament, sobretot amb yemenís, que són més temps he passat, també he estat un temps a l'Iran i tal, i me'n recordo algunes reflexions que eren, que també deien les dones, que això no vol dir que ho escollessin, sinó simplement dic, bueno, és que ara m'estic fotent en un jardí, però per exemple recordo frases en plan, sí, sí, a nosaltres ens obliguen a tapar-nos i a vosaltres us obliguen a despullar-vos, no? A les dones occidentals. Bueno, que no és una opinió meva, que és... Bueno, jo... Si voleu... Bueno, no, és que són temes d'aquests molt controvertits. Però si voleu, podeu anar a preguntar als metges del que està passant amb els adolescents ara mateix, de tot el que estan patint de pressió social, de les eses socials, per aquest estereotip de que han estat, de que han d'estar perfectes, aquesta obsessió per operar-se, per fer-se tractaments, que ja comença amb noies de 18 anys... Jo tampoc ho trobo que jo estigui orgullós d'això. Llavors, no sé, són opinions, però que torno a dir, que és perquè m'estàs estirant de la llengua, però crec que no som una societat en el que jo consideri que la dona i l'home estan al mateix equilibri, ni molt menys. I crec que patiu una imposició social patriarcal que segurament, no ho sé, però segurament ho veiem més fàcil pel fet de tapar-se, però que crec que moltes situacions de dones aquí no són tan diferents d'aquesta pressió. Nosaltres també... I no parlo dels talibans, parlo a nivell de concepte social, o sigui, parlo a nivell d'islam, occident. No parlo de que els talibans ara mateix estan totalment desfogats amb tot això que no els deixen ni cantar i tot això que han prohibit. No parlo d'això, parlo com a concepte d'islam contra occidentalisme, no? Que crec que és el gran tema del nostre temps. Sí, és evident que l'islam imposa unes condicions de vida. L'islam és molt més que una religió, és una manera de viure en societat. I jo recordo, per exemple, a Líbia vaig estar parlant amb una noia que era estudiant de medicina i anava completament tapada, amb guants i tot, i parlava un anglès fantàstic perquè la carrera de medicina a Líbia es fa en anglès, i arribava la democràcia, bueno, has votat, i què et sembla? Sí, jo vull votar pels meus drets, i bueno, i et trauràs el vel, i no, per què? Bueno, perquè ara podràs fer el que vulguis. No, però jo una cosa són els meus drets polítics, jo vull votar, però jo no vull canviar de la meva manera de ser, però bueno, però ara tu no pots sortir al carrer sola, no? Has d'anar amb el teu germà o amb el teu cosí, has de demanar permís al pare, tal i qual, bueno, sí, i vaig preguntar, tens parella i tal? Bueno, jo no, però algun dia em casaré. I jo pensava, bueno, com trobaràs un marit? Bueno, jo no el trobaré, me'l trobarà la meva mare per mi. I per què la teva mare t'ha de trobar a tu un marit i no buscar-lo tu? No, perquè ningú sap allò que més me'n convé que la meva mare. Ella em buscarà el marit que més em convé a mi. Llavors, podríem continuar tota la nit parlant així i les respostes serien del mateix tarannà. Llavors, al final, tu dius, bueno, és lliure o no és lliure aquesta dona? Evidentment, la democràcia li oferia un ventall en aquell moment de possibilitats. Podria votar comunista, podria votar el que hagués volgut. Va votar islamista.
un règim que potser amb llibertat i no era una dona analfabeta, insisteixo, estudiava medicina. O sigui que tot és més complex que els estereotips que tenim, no? I potser és una mica el que volia dir també el Samuel, no? Que la nostra societat no és ideal i a l'hora de donar lliçons d'aquesta superioritat moral, clar, els països que nosaltres considerem que són inferiors, sotmesos, etc., ens donen lliçons de tornada, i aquí hem de ser més humils per entendre potser que la via de la dona, la seva emancipació, com va passar a Espanya i altres països del Mediterrani, doncs passa sobretot per, jo crec, que la millora econòmica, i a partir de la millora econòmica l'apertura política, i és qüestió d'una o dues generacions, no pas per enderrocar un dictador i anar a votar, canviaré la meva manera de pensar. Et poso un altre exemple, ja per anar al lío, o per crear més controvèrsia. El 2018, després de l'epidèmia de l'èbola, que em va tocar estar a l'Àfrica Occidental, amb la persona que vaig estar treballant allí, amb un sierraleonès, amb Jamie, es diu, doncs volia venir a Europa, mai havia vingut, el vam ajudar amb la Universitat de Barcelona, tal, va venir a fer un màster, bueno, en fi, va arribar a venir a Barcelona. I clar, imagina, quan s'arriba a l'aeroport de Barcelona, doncs, flipant, mai havia sortit de Sierra Leone i al seu camp de refugiats. Un tio que parlava 8 idiomes, dels dialectes locals, francès, anglès, i amb els 3 mesos que va trigar el visat d'Espanya, està operatiu, va aprendre espanyol, des d'allí, online, imagina't. Bueno, doncs arriba a Barcelona, tal, flipant, hòstia, que guai, les escales mecàniques, mai havia vist una, bueno, en fi, com diverses anècdotes com molt divertides. I crec que va ser el segon o tercer dia que ja va començar a sortir sol, que ja se sentia una mica més tranquil, que em deia, diu, hòstia, tothom em mira pel carrer, no sé què fer, tal, no sé què. El tercer dia va així, torna a casa plorant, destrossat, però plorant, a bassal pel terra, el vaig haver d'abraçar, què et passa? Diu, per què feu això a les dones grans? Dic, què dius, què m'estàs explicant? Bueno, doncs jo vivia a Consell de Cent amb Casanova, que hi ha una residència d'avis molt gran, tota de vidre, on estaven totes les dones en cadires de rodes, encrestades cap a la finestra, així, mirant cap enrere allí, mig moribundes, i em va preguntar, per què no estan amb la família? I en casa posa els pes de punta. No existeixen residències d'avis a cap cultura que no sigui l'occidental. Les dones i els homes els cuiden la família a casa. Nosaltres volem anar a donar lliçons? No sé. Jo a vegades crec que ens ho hauríem de fer, almenys autocrítics, saps? De dir, hòstia, això que fem que... Perquè al final és la persona com a efecte de producció. Si una persona és productiva, treballa, tal, es jubila, en el moment que comença a tenir problemes, cap a la residència l'enxufem allà. Hòstia, molt llibertat no crec que sigui això, Perquè a més és perquè aquella altra persona que posa la seva mare, que no és una crítica a les persones que decidiu, o en el meu cas també s'ha decidit, que els grans estiguin a la residència, és simplement per poder continuar treballant. Les dones i els homes, sí, però bueno, que... Llavors, hòstia, jo això no puc portar la bandera a ultrança de defensar això, de sentir-me orgullós, això no puc portar-la. Perquè llavors, quan arriba un poble d'Àfrica i tenen allà els avis cuidats com si fossin sants, que si l'home i la dona més grans del poble no donen permís perquè passi alguna cosa, no passa, doncs jo això ho admiro. Jo quan arribo al Iemen, a Afganistan o a Gaza i no hi ha ni un sense sostre al carrer, ni una persona amb problemes mentals que es quedi sense protecció de la família o del sistema, doncs jo això ho admiro. Llavors, bueno, doncs sí, a mi m'agrada confrontar-me i autoqüestionar-me aquests grans valors de llibertat i de... occidentalisme, no? A veure, almenys, perdona, però sense tenir una resposta, perdó. Sí. Sí, només un punt, perquè per aquí darrere crec que opinem totes i em dono, si us sembla, la veu. Estic sortiré bastant... per aquella porta, ara, quan estic... acabem, no, corrent. No, estic bastant d'acord amb tu, de veritat, Però aquí potser no, perquè realment qui cuidava, qui són les cuidadores, aquí a Occident, parlo. Hem estat les dones. Clar, sí. Quan les dones s'han incorporat al mercat laboral és quan hem hagut de no poder cuidar els grans. I això ho considerem una llibertat? Que ara estigueu obligades... És fatal. Però... Doncs critiquem-ho. Ja, bueno, però és perquè es guanyava un altre dret de les dones, del 50% de la població. No sé com dir-te. A veure, això ja seria una altra reunió i una altra conferència, òbviament. Però m'entens el que vull dir-te? No, és que has fet una relació que no és certa. O sigui, certa és.
Sí, que hi ha moltes persones grans que des dels 80 al 100... Sí, però perquè eren les dones les que ens posàvem a treballar. Vull dir, abans ja cuidàvem els nostres grans a casa. Sí, per això dic. Estàvem totes les famílies, això era així. Aquí, sí, sí, sí. Aquí, a tot Occident. Ha estat quan la dona d'aquí d'Occident que ha anat al mercat laboral, quan això s'ha anat a baix, vull dir, m'entens? Però llavors, tu defenses això? Home, jo que soc dona, clar, jo defenso poder haver treballat. L'altre és un problema que tenim que resoldre entre tots, potser. Bueno, ja, però que és un problema... Però no a la nostra costa, com s'ha fet 2.000 anys o tota la vida. Però que és un problema només, que és un problema només occidental, eh? Que a Àsia també treballen les dones, a Amèrica del Sud també treballen... Treballen les dones i els avis qui els cuida, no? Llavors no em quadra, vull dir... Ja, ja. Alguna cosa... Vamos... Ho deia més com a pregunta, no, però... Jo crec que hem de mirar és si la societat islàmica primer té una vessant que és la beneficència i és cuidar de la gent que té necessitats i que una mesquita és molt més que un temple, no? També és un centre cívic, per entendre's, no? Que dona, diguem-ne, una distribució de la riquesa. I això és un sistema social. I nosaltres tenim un altre sistema social. I aquest sistema social, doncs, a través de la llei de conciliació familiar, fem que podem estar amb els nens quan neixen, no? Però no hi ha una llei de conciliació familiar pels avis, per exemple, no? O no hi ha una llei d'aquesta de dependència. No arriba mai aquests diners a la gent gran quan s'estan morint sense rebre els diners que els hi podrien ajudar a tenir una ajuda per estar a casa, no? Vull dir que el nostre sistema, en aquest cas, sí que falla, i el seu sistema... considerem que és més injust, en aquell cas funciona millor, no? per tenir aquesta cohesió social. Llavors, bueno, també tenim una mica l'autocrítica que deia, o sigui, el Samuel. No? Ser una mica més autocrítics, que crec que també estem com molt segurs de la nostra cultura i mirem sempre les altres cultures, i no parlo només d'islam, parlo de budisme, parlo d'hinduisme, parlo de nihilisme, hi ha molts països a Àfrica que no viuen sota l'islam, o sigui, parlo en general a nivell antropològic, no? Estem com molt... Crec que hem arribat a un punt molt fàcil de que veiem que el nostre occidentalisme, la nostra forma de pensar és la millor i l'única possible, i tot el que més és, hòstia, mira com estan... I a vegades crec que assumim coses que no s'haurien d'assumir, no? El fracàs dels partits comunistes... No? Hòstia, ja rima el comunisme, ja. Havia comunisme als països. Sí, sí, sí. Sí, sí. I aquí una pregunta aquí davant. Així. Però torno a dir que és més preguntes i autocuestió que respostes. El fracàs dels partits comunistes als països àrabs, que va haver una època, el Reino Árabe Unido, Egipte, Síria, inclús molts abans que van haver, inclús en una monarquia com a Marroc, etc., que tot no passava per la religió, per l'islam. Això, o sigui, el fracàs d'aquests partits, dieu que és perquè era una mala adaptació, o sigui, era una adaptació occidental a un sistema que és incompatible amb això? Perquè jo me'n recordo d'uns anys 60 en què el futur dels països àrabs no passava per l'islam. Això ho hem d'oblidar absolutament. Entens? No sé, això sí. És que era una importació, no? D'Occident. O que totes aquelles il·lusions dels anys 60, diguem-ne, d'un món àrab civil, laic. Però ho hem d'oblidar? No, però aquest laïcisme no era fruit d'una autodeterminació de les societats àrabs. Era, per una banda, la imposició d'unes elites nacionalistes àrabs que van agafar la protecció de la Unió Soviètica per extendre amb Nasser i demés, doncs, el socialisme, i aquí l'OLP també a Palestina, però no hi havia una autodeterminació d'aquesta societat, que per l'altra banda tindríem el cas del Shah de l'Iran, doncs era occidental però també era una dictadura, on evidentment la dona estava més atesa, diguem-ne, sota els nostres valors contemporanis, que no passa avui en dia. Però aquí no els àrabs o els perses o l'islam aquí no han tingut el procés d'emancipació que hem tingut nosaltres, perquè no han tingut el progrés
independent encara d'aquest colonialisme occidental que ha explotat els seus recursos naturals des de sempre. No? No hi ha hagut capacitat encara aquests països de crear una riquesa que sostingui una societat benestant que pugui, diguem-ne, valorar un estat de dret. Això no s'ha produït encara. No? Estem en economies extractives i molt vinculades als interessos econòmics de les grans potències. Sí. I de fet, els petits mini-intents que es fan d'això, jo crec que en aquest cas ara contemporàniament sí que hi ha una intervenció estrangera molt forta perquè això no passi. O sigui, a ningú d'Occident li interessa cap país àrab amb recursos que sigui fort democràticament. O sigui, un país democràtic àrab seria la fi de l'explotació del petroli, per exemple. No? Llavors, l'únic futur possible, doncs que potser algun dia no tinguin petroli, que s'acabi el petroli. O Tunísia, per exemple, Tunísia crec que sí que està fent un procés democràtic molt interessant, perquè per sort no tenen petroli, tenen una miqueta de gas, però tampoc els importa molt. En un moment hi ha un dictador que s'ha carregat la Constitució democràtica. I tal. Però està sent un procés molt intern propi, molt, no? O sigui, sí. Crec que ha sigut una revolució civil, han tingut un govern islamista que no ha funcionat, l'han fet caure un altre cop, ara la gent s'està mobilitzant, bueno. I mentre que no hi hagi un recolzament exterior, no? Potser és un... No sé, però bueno. Crec que sí que hi ha pocs exemples, això. Crec que ho hem de deixar aquí. Crec que us hem donat prou punt de vistes per sacsejar una mica les vostres conviccions i que el món és molt més complex del que sembla amb un titular. Gràcies. Gràcies.